Si tu tens per a mi un tresor ben guardat, resplandeix sense llum, jo bé me l'he guanyat. Tens tu també ara sí el millor dels combois, fer-me riure a mi, això ho fas quan vols. Anem a assistir ara a un concert molt esperat per al poble, però especialment per a la meva família. Presentar a la persona de la qual em toca parlar-vos a continuació és molt fàcil, perquè Juan Carlos, més conegut per tots com el fill de Vicente Punxó i Ampaní La Fortuna, és una persona que es fa voler, amable i carinyós, dedicat a la seva família i a nombroses aficions, entre les que destaca la música. Si parlem de les festes de moros i cristians que ara ens ocupen, podem dir que va pertànyer durant molts anys a la comparsa Mozárabes, de la que son pare va ser un dels fundadors, i que fa pocs anys va ser ambaixador moro. Ara anem a escoltar un concert del seu primer disc titulat Fins ara. Jo voldria al meu amor dedicar que tota ella s'entere com l'estime tant i tant. La veritat és que tot això uno ho té pensat fet per a el dia que puga poder-ho mostrar-ho a la família i als amics, però per el que així avui es veu, la família, els amics millor que primer, són molts i la família per lo vist és molt llarga. Vine, xiqueta meva, que al meu costat has d'estar. Jo te detindré a tu i tu a mi també em tindràs. Vine, xiqueta meva. Aneu a sentir una ranxera en valencià, ranxera de desamor. No sé com començar-ho i no sé com puc acabar, ni tampoc tinc massa clar el que vull fer. Si amargat per les mentides que em contaves tantes dies, ara que has sorgit així es pot saber. Molt segur que no ho buscava ni tampoc això esperava, com podia imaginar-me el que estàs fent. Dia a dia m'enganyaves, tu de festa te n'anaves i ara em quedo així pensant que una ranxera jo puc poder-te dedicar, perquè sapies segur que ja no em faràs més mal. Una ranxera cantar és la meva intenció, perquè puga jo eixir d'esta presó. Des d'aquella nit en què decidíem caminant més junts, veure'ns a menut més compartiríem 25 llargs, un grapat de temps des d'aquell moment en què tots dos junts havien decidit ajuntar-nos més. Com recordo encara una nit gelada i la teua dolçor, per més que freda res no m'importava, jo tenia calor. La música sona i un ball de parella, el vent no està permès, i a la meua pregunta de si ho intentaven tu em contestes què? El temps va passar, continuaren junts, el per què va ser un secret que en guarda només el puc dir que l'amor és sencer. I ara que tenim dos bones raons que a casa estan creixent, jo voldria dir-te amb afirmació sí, que t'estimem